Hola, bon dia. Jo us parlaré de la Covid persistent i la coordinació entre els nivells. Aquí resumiré una mica del que vull parlar, no? Que és el passat, que per mi, com a pacient i com a metge, era un missatge que em resultava incòmode donar, però no en tenia un altre, que era això és molt lent, ja t'aniràs recuperant. No? Era el missatge que es donava a aquelles persones que després d'haver passat la Covid aguda, que com hem vist es va tractar molt i molt bé a tot arreu, doncs es trobava en una situació que no acabaven de saber perquè no acabaven d'estar bé. No? Al present, amb la creació de les unitats referents de Covid persistent que s'han creat per tot el territori de Catalunya, algunes amb més èxit i altres amb menys, i per mi el futur, no? Que el futur és que l'entorn de l'atenció a la Covid persistent és i ha de ser l'atenció primària. No? El passat, doncs comencem, no cal que expliqui molt perquè ja s'ha parlat de totes les situacions relacionades amb la Covid aguda, però és evident que va ser una situació que va produir un gran impacte a tot el sistema de salut i l'atenció a les situacions greus i agudes van ser prioritàries. En la primera onada, l'atenció a la Covid lleu, la Covid greu era atesa més aviat a nivell hospitalari i la Covid lleu o moderada s'atenia de forma telemàtica, tenia molts cartells que ens ajudaven a donar instruccions als pacients, ens ajudaven a connectar amb la gent i explicar-li coses de la malaltia i va ser una atenció centrada en el que pensàvem que era una malaltia que seria com una grip o una cosa més fort o com una mononucleosis, un virus que passaria i ja està, i no deixaria cap seqüela. No? Al present, doncs, al finals de l'any 2020 ens vam començar a donar compte, tant els pacients com els professionals, de que allò doncs, no es curava en molts casos, no? I que els pacients mostraven uns símptomes molt similars, eren molts però molt similars, manifestaven els mateixos problemes i es van crear diferents guies i clíniques, diferents societats científiques, associacions de pacients, l'OMS mateixa ho va reconèixer com a malaltia i va explicar alguns dels seus símptomes i això va fer que es creessin dispositius per atendre aquest tipus de pacients. Alguns probablement eren els més greus, no? Els que afloraven perquè no milloraven i no podien incorporar-se a la seva feina. No? Què va passar? Que hi havia un gran volum de pacients que van arribar a les unitats de Covid persistent i aquestes unitats van quedar saturades. Encara tenim algunes unitats que ens diuen que tenen 1.000 pacients en llista d'espera. I aquests pacients amb Covid persistent rebien una atenció desigual, molts casos fragmentada amb diferents dispositius assistencials. No? I per donar un exemple, no? Que és un cas clínic, que potser és la millor manera que ens entenem, no? Els professionals de la salut, doncs us presento una noia de 20 anys que vaig rebre fa poc a la meva consulta, entre molts altres, no? Que va tenir el Covid a la cinquena onada, no? Una jove, el 22 de juny li van diagnosticar una pneumònia que es va considerar no greu i no va requerir ingrés hospitalari, va tornar a casa i va estar uns mesos recuperant-se, 2 o 3 mesos, no va consultar amb ningú, simplement va anar fent el que li havíem recomanat. No? Però al setembre ja va començar a fer interaccions amb el nostre sistema de salut. No? Va fer una consulta perquè tenia problemes en la pell, un símptoma dels clàssics de la Covid persistent. Després va anar a un hospital d'urgències perquè tenia diarrea. Posteriorment va venir al CAP i ens va dir que es marejava, que havia perdut el coneixement, havia caigut a la dutxa i havia quedat uns minuts sense saber on estava. No? En tots els casos mai ho va identificar com un símptoma de Covid persistent, es va atendre correctament, se li va donar el tractament que tocava per aquell símptoma, però no per aquella condició o malaltia. No? Finalment li vam demanar una analítica, es va programar una visita i al final, després de 6 o 7 interaccions, més les de a la CIR d'atenció a la dona, doncs va ser diagnosticada al febrer, després de 5 mesos, de Covid persistent. Vale? Aquestes serien unes imatges perquè veieu a la història clínica les múltiples interaccions que havia fet aquesta pacient amb nosaltres fins que algú va decidir que tenia Covid persistent o va identificar-la com a Covid persistent. Per tant, això com no volem que continuï passant, no? Volem trobar un futur a aquesta situació, igual que ens hem organitzat molt i molt bé amb la Covid aguda, creiem que a la Covid persistent també ens podem
organitzar i amb totes les figures que treballem a l'atenció primària com a primer nivell d'atenció i algunes figures hospitalàries com a suport, no? Nosaltres estem dissenyant un pla, no, d'atenció des de l'àrea metropolitana nord, que té té moltes ganes d'atendre correctament els pacients. A més, disposem d'una unitat al nostre territori, a l'Hospital Germán Trias, que és la unitat de Covid persistent, que és referent a Catalunya i a Espanya, no? I per tant pensem que ens hem d'organitzar bé i que probablement, o pensem, estem segurs que el primer nivell d'atenció ha de ser l'equip d'atenció primària, no? Tenim diverses figures que han d'aportar la seva expertesa i aportar el seu treball a la Covid persistent, i principalment, tal com ens diu el document que va crear, bueno, que ens va fer el Departament de Salut sobre l'atenció a les persones amb Covid persistent, el primer nivell o més important d'atenció es basa en un pla de cures, no? Vull dir que el pacient ha de rebre un pla de cures personalitzat que en principi farà infermeria. També tenim el metge de família, treball social, TCAI i els professionals de suport com nutrició, benestar emocional i fisioterapeuta. Un cop aquest primer nivell ha fet les seves tasques, si el pacient no millora o es troba en una situació funcional greu, per nosaltres una situació funcional greu és una situació en què el pacient no pot fer vida normal. Si és una persona que té una feina activa, no pot treballar. O si és una persona que té unes activitats de la vida diària que no pot fer, com portar els seus fills a l'escola o recollir-los, és una situació greu. És probable que necessitem el suport d'un segon nivell assistencial, no? I relacionar-nos amb el nostre unitat de Covid o unitat de medicina interna o de malalties infeccioses o dispositiu hospitalari per coordinar-nos per fer un segon nivell d'atenció a aquells que ho necessitin, no? Pensem que el seguiment des d'atenció primària el volem, nosaltres almenys a la nostra àrea, ens agradaria organitzar-ho fent una visita inicial o una primera visita, que diríem la visita zero, que la pot fer tant el metge de família com infermeria, on es porti a terme una anamnesi i una exploració física del pacient, fer uns qüestionaris de valoració integral de la seva situació, un qüestionari dels símptomes que pateix, la seva situació funcional i algun altre qüestionari. Intentarem, en el nostre cas, que no siguin qüestionaris molt difícils de passar. Registrar-ho a la història clínica com a entitat, ja tenim un codi diagnòstic, no?, que és el 109.9, demanar una analítica amb un perfil bàsic i específic que intentarem integrar a l'ECAP perquè siguin senzills de demanar, fer una avaluació del risc social del pacient i activar un pla de cures. El pla de cures és la base de l'atenció al pacient amb Covid persistent i l'escolta activa és una part molt important d'aquest pla de cures. Són pacients que es poden haver sentit una mica deixats del sistema o malament, com ens han mostrat en molts reportatges o moltes associacions de pacients, i per tant creiem que aquesta part d'educació sanitària, escolta, suport, ajuda, és fonamental amb el seguiment de la Covid persistent. Després hi hauria una altra part, que seria el seguiment del pacient a través de la intervenció per símptomes, no? Sabem que hi ha uns símptomes que són més invalidants que altres, amb els que podem tractar més que altres i que a lo millor o potser hem d'explorar més, no? A vegades tenim símptomes respiratoris que requereixen una exploració més a fons, amb proves complementàries. Nosaltres volem fer algoritmes en relació amb els nostres segons nivells d'atenció per poder dir fins on continuem les nostres exploracions o el pacient requereix una intervenció per part d'altre professional. I volem definir uns criteris de consulta per intentar ordenar tot aquest procés, no? Bueno, això és el meu equip, al que vull donar les gràcies pel suport que vaig tenir el temps que jo vaig estar malalta, i estic segura que nosaltres podrem començar un projecte d'atenció als pacients amb Covid persistent en breu, i només pues, donar les gràcies a la Metropolitana Nord, a l'àrea Metropolitana Nord, perquè hi crec, ha cregut fermament i està intentant portar a terme un projecte molt ambiciós
i crec que ens en sortirem molt bé. Moltes gràcies.